Naturals i autèntics, així són els productes de la nova gamma Eroski Natur de Capravo, amb els que la firma demostra un cop més el seu compromís amb l'entorn que l'envolta i la qualitat dels seus productes. Qualitat assolida ja sigui per l'origen del producte, per la seva varietat, el seu punt òptim de maduració, la seva talla i el seu calibre. Es tracta de fruites, verdures, carns i peixos especialment seleccionats i que es caracteritzen pel seu sabor autèntic. Aquests productes no contenen ni conservants ni additius i són el resultat d'una producció integrada i respectuosa amb el medi ambient. Les varietats de fruita i verdura Eroski Natur es controlen des del seu origen i es recullen en el seu punt just de maduració. La carn és 100% de producció nacional i el peix, en plena garantia de frescor, s'alimenta segons les necessitats de cada espècie. Fidels al seu compromís amb els seus clients, Capravo ha posat al seu abast des del passat mes d'octubre més de 40 referències que s'engloben dins el lema Origen garantit, gust autèntic. Aquesta iniciativa va més enllà d'una política convencional de marques pròpies, ja que no està centrada exclusivament en la competitivitat del preu, sinó en la qualitat superior dels productes frescos comercialitzats. D'aquesta manera, Capravo fa un pas més en la seva consolidació com a supermercat de proximitat amb una oferta de compra completa. La gamma Productes Frescos representa un 35% del gruix total de les vendes de Capravo, que al cap de l'any ven més de 70.000 tones de producte fresc.